Déu vos guard, bros. Voleu aprendre a fer un arròs blanc bàsic, sense balances ni estris complicats? Aquesta és la teva recepta. Un plat imprescindible per qui comença a cuinar. Hem preparat una versió molt senzilla, explicada pas a pas, pensada per a gent que no ha cuinat mai. I sí, surt bé sempre. Necessitem poques coses. Millor escollir un arròs llarg o semillarg. Jo he tret aquest Onis de Pals, però podeu comprar el que vulgueu. Aigua, un gra d'all, una mica d'oli d'oliva i un pessic de sal. I com a estris ens caldrà una olla o cassola petita, un pot petit, un colador i una tassa de cafè amb llet o un got petit. Comencem amb l'arròs. Posarem una tassa per persona, que omplirem més o menys així. En aquest cas, 4 tasses directament sobre el colador. Reservem. El següent pas és l'aigua. Millor si és mineral, però pot ser de l'aixeta. En un recipient petit que pugui anar al foc, repetim les mateixes tasses d'aigua que d'arròs. 1, 2, 3, 4. I una mica més, mitja per si evapora mentre s'escalfa. Ara portem el tassó o pot al foc perquè s'escalfi una mica. Toca rentar l'arròs sota l'aixeta. Veieu que l'aigua surt blanquinosa? Doncs ho farem fins que surti clara, un parell de minuts. Per què ho fem? Perquè així traiem el midó i l'arròs queda més sol. No s'enganxa. És el contrari que fer un risotto italià. Mireu com l'aigua ja no surt blanquinosa. Reservem. L'aigua que tenim escalfant l'aturarem quan comenci a fumejar una mica i tingui aquest aspecte ple de bombolletes petites. Anem a la cassola. Posem un raig d'oli d'oliva i afegim el gra d'all pelat. El deixem ballar un minut, només perquè perfumi l'oli, que no es cremi. Ho tenim a foc mig. Ara afegim l'arròs que ja hem rentat abans. Pugem el foc, s'ha de pujar el foc. Ara... Durem unes voltes i el nacarem un minut. Mireu com es torna transparent. I tot seguit l'aigua calenta. Remenem i afegim un pessic de sal. Quan arrenqui el bull, baixarem el foc al mínim i tapem. Ho fem amb paper d'alumini i una tapa, o amb un plat fondo girat del revés. Ha de quedar hermètic, que no surti el vapor. Així ho hem fet sempre a casa. Deixem coure uns 15 minuts a foc baix, a foc al mínim. No cal remenar, no cal fer res, només esperar. És la millor part. Passats els 15 minuts, deixem reposar 5 minuts. 15 de cocció, 5 reposant, ja podem destapar. Com podeu veure, ha quedat sec i molt sol, com ha de ser. Això és tot, un arròs blanc senzill, perfecte per acompanyar verdures, carn o el que vulguis, com una amanida. En aquest cas el farem servir per un arròs a la cubana, que sí, sortirà al canal. Si voleu continuar aprenent a cuinar en català, subscriviu-vos. Cuineu i cuideu-vos.